ahí te va, estaba bien, ¿no? Exacto. Para el lado de acá, o sea, tienes que coger otro ángulo. Ahí mismo te la pones en otro lado. Thank you.
des d'on hem pogut ficar avui la càmera, que és en la part de dalt. Sí, m'ho hem deixat pujar. Entonces, se veu millor tot així, i això és el que passa, que és incompatible de jugar amb el marcador. Sí, el que aniré fent, si te pareix, és com a línia, jo vol tindre com a ells, el xat, de la cosa aquesta, aniré penjant el marcador, i després ho aniré enviant a tu. És una putada, tu. Sí, sí, sí. Sí, jo aniré a les 4, aniré fent una foto al marcador, de la història d'este si vols, per tant, ja aniré passant per aquí. Però és que ja he provat, però és que si cal marcador no se'ls vista. No sé d'on jo. Thank you.